Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Jo. Soc mascle i gironí, mitja estatura, cabell castany, ullets de marrec trist. Romàntic una mica, cosa dura en el temps que vivim. Narcís Comadira, protagonista temporada alta. S'estrena en una única funció l'espectacle Estimat Comadira, ideat i dirigit per Joan Oller i Xavier Albertí, que codirigeixen plegats. Comadira és un artista polifacètic que conrea tant la poesia com l'assaig, la prosa, la traducció, el teatre, la pintura, que també ha fet incursions en l'arquitectura i la publicitat, que és un gran aficionat a la música i que té passió per la gastronomia. Per mi, Narcís Comadira és el millor poeta viu, deia fa poques setmanes Salvador Sunyer, director del Festival Temporada Alta. Des d'aquesta admiració i sabent que el gener el poeta farà 70 anys, Sunyer va proposar a Joan Oller i Xavier Albertí, dos directors experimentats en portar als escenaris l'obra de grans poetes, que treballessin plegat per primera vegada en un espectacle basat en l'obra poètica i literària de Narcís Comadira, Girona, 1942. Estimat Comadira, de funció única, s'ha estrenat al Teatre Municipal de Girona. A més, l'homenatge s'ha arrodonit amb la participació del celler de Can Roca, el segon restaurant més ben valorat del món, que li ha dedicat un plat. Llebre Royal al vi de Borgonya en remolatge. És un plat de la cuina culta, acadèmica, francesa, dedicat a una de les poques persones que fa literatura gastronòmica en aquest país, va dir en la presentació Joan Roca. Oller i Albertí coneixen bé Comadira, perquè han treballat amb ell. Albertí va dirigir la dramatúrgia signada per Comadira, El cel, una mirada molt personal cap a Jacint Verdaguer, que es va estrenar al Festival Temporada Alta del 2009, i l'any passat Joan Oller va dirigir un Goldoni traduït per Comadira al Teatre Romea.